Per un altre cantó sembla que hi ha un munt de forats aquí a Reus, uns forats negres que semblen que no es tapen per la mala gestió municipal i que s'estan fent cada vegada més grans. Tenim el cas dels senyors dels veïns del Passeig Prim, que estan supercatrinen amb l'Ajuntament des de fa molt de temps, però ara damunt s'han de tragar la perla de que el carrer Xavier Gambús número 2 en teoria s'havia d'edificar un edifici, uns habitatges d'una sola planta, doncs en sec el projecte inicial era aquest. S'ha canviat el projecte i es fa un bloc de 6 plantes. Un bloc de 6 plantes que tapa la vista posterior dels blocs del Passeig Prim del número 45, del número 35 al 41. En cas d'incendi, en cas del que sigui, els bombers no poden passar ni d'això, i a vegades que és il·legal, que els hi tapen, els hi arreglen el velòdromo, i clar, i aquests senyors dels veïns del Passeig Prim volen arribar al Tribunal Superior de Justícia d'Europa, al Tribunal Europeu, perquè es veu que això del velòdrom ha sigut fet amb subvencions europees i es veu que hi ha una llei, una clàusula que diu que no es pot fer especulació urbanística en un entorn on s'ha intervingut això del velòdrom, es van tapar aquell barranc, tot allò, amb fons social europeu, i es veu que hi ha un radi, un estat radi, que no es pot fer cap especulació, cap intervenció urbanística d'aquest tipus. Llavors aquesta gent ho volen denunciar al Tribunal Europeu i que el Tribunal Europeu demani que l'Ajuntament els hi torni les teles que s'han invertit. Clar, és que aquí parlen aquest, parlen l'altre, no... Després també ja tenim casos de veïns de Reus, com el barri Miloga o de l'urbanització de Sant Joan, que no paren de denunciar-nos a nosaltres que estan farts que ells paguen les seves contribucions, les seves taxes municipals, i passa la brossa un dia a la setmana, estan als carrers que no s'asfalten ni s'arreglen les voreres, mal il·luminats, l'enllumenat nefast, o sigui que allí sembla que fa 10 anys que no hi hagi cap intervenció urbanística. Ells adueixen que com que no votem el senyor alcalde, després es dona pel sac, és el que diuen ells.